Bé, doncs, comencem l'acte de lliurament de premis. Aquest acte està organitzat per l'Òmnium Cultural. Com ja sabeu, nosaltres tenim 3 eixos, que són llengua, cultura i país. A l'eix de llengua doncs, fem cursos per integrar la nova immigració, perquè a més d'obligacions doncs, tinguin l'oportunitat de viure al país i integrar-se a la societat amb totes les mateixes oportunitats que tenim els autòctons. Després, en l'eix país, doncs, fem activitats com debats, conferències i tot allò que reclami la nostra societat i que serveixi per posar el país al primer nivell. I en l'eix cultura doncs, convoquem premis literaris, com poden ser edició de llibres i també aquest concurs de redacció que es fa per 3è any consecutiu, que va començar el 2005 amb l'etapa del Jordi Escoda i que nosaltres continuem. Aleshores, ara passarem a presentar les persones que tenim aquí. A l'esquerra tenim el delegat de Joventut de la Generalitat, el Jean-Marc Segarra, i a la meva esquerra tinc també el Josep Maria Tos, vicepresident de la Diputació. Jo crec que el paper de la Diputació de Tarragona, i en aquest cas representa doblement l'Ajuntament de Riudecanyes, que modestament també col·laborem en aquest concurs. Crec que la importància de l'aposta de l'Òmnium Cultural 2005 fer aquest concurs és més enllà d'aconseguir aglutinar al voltant d'aquest espai escoles de la ciutat de Reus i de molts municipis del Baix Camp i del Priorat, que és important, donar valor a una cosa que l'internet i l'Xbox ens ha fet oblidar molt, que és el valor de d'escriure, més enllà d'escriure. Bona tarda a tothom. Jo com a representant de Joventut i de la Generalitat i a més de vegades el que volia fer al mateix temps també és felicitar-vos per tot el que heu fet. Jo vinc també del món de la docència, llavors sé jovent el que és avui en dia l'esforç d'haver d'escriure. Ho dic perquè entres a rincondelvago.com, fas una conferència, fas un treball, fas cut and paste, els professors a vegades no ho saben, no ho saben. Recordeu quan copieu d'esborrar el nom, si és un noi, de dir te quiero Amela, perquè copien fins l'últim full i no se'n adonen que ho ha escrit una noia. Comencem pel Premi 6è. En categoria de batxillerat, el Premi 6è és per a Marta Lorente Muñoz, del Col·legi Sant Josep. Se li lliura un lot en el qual hi ha material musical, suport telefònic, llibre i una motxilla. De la mateixa categoria, evidentment, per a Xavier Mateu Penes, també del Col·legi Sant Josep de Reus, que rep el mateix lot i 2 nits per a una estança en un alberg de la Generalitat. 4è premi, Anna Escoda Margalef, de l'Institut Berenguer d'Entença de l'Hospitalet de l'Infant. Rep el lot i també 2 nits d'estança en un alberg de la Generalitat. 3è premi per a Helena Oliveres Montero de Novoa, de l'Institut Salvador Vilaseca de Reus. Rep el lot i 4 nits d'estada en l'alberg de la Generalitat. El 2è premi és per a Jordi Pallarès, de l'Institut Gabriel Ferreter de Reus. Rep el lot més 4 nits d'estada en l'alberg de la Generalitat. I, finalment, la guanyadora del 3è concurs de redacció per a joves del Premi Joan Puig i Ferreter és per a Maria José Pérez Beltrán, de l'Institut Berenguer d'Entença de l'Hospitalet de l'Infant. Categoria de 2è cicle d'ESO. També el jurat, format pels professors d'Òmnium Cultural, ha emès el següent veredicte. 6è premi per a Joaquim Oliva, del Col·legi Francesc de Reus. 5è premi per a Maria Núñez, del Col·legi Francesc de Reus. Tampoc. Passem cap al 4è per a Gerard Virgili, de l'Institut Joan Guinjoan de Riudoms. Bé, passem cap al 3è, a veure si hi ha sort. És per a Marina Polònia, de l'Escola Puigcerver de Reus. Rep el lot, 4 nits d'estada per l'alberg de la Generalitat. El 2è premi és per a Sílvia Barbero, del Col·legi Pare Manyanet de Reus. Rep el lot i les 4 nits d'estada per l'alberg. Finalment, la guanyadora del 1è premi per a categoria de 2è cicle d'ESO del 3è concurs de redacció per a joves, Premi Joan Puig i Ferreter, és per a Jordina Arnau, de l'Institut Puig i Ferreter de la Selva del Camp.
felicitar a tots els participants, especialment els que heu sigut finalistes, i a les dues guanyadores especialment. Que, com he comentat, el nivell ha sigut molt bo. Felicitar-vos pel vostre nivell d'escriptura, que continueu conreant, ni que sigui via SMS si no fa faltes.